Una superilla a Barcelona, en aquest context del Poble Nou, s'ha entès com un espai on delimites certs sentits de circulació de trànsit, de forma que no permets que el cotxe pugui anar recte. O sigui, fas uns bucles, de forma que el cotxe a la següent cruïlla ha de fer un gir i a la següent ja li fan sortir cap a fora, d'acord? O sigui, és un espai on tothom té accés en vehicle privat perquè no hi ha cap tipus de limitació, de barrera física ni de limitació horària, però no et permet travessar ràpidament amb el cotxe. Has de fer la volta i et surts expulsat a un perímetre. L'espai públic de la superilla bàsicament canvia la funcionalitat que tenia tradicionalment, que bàsicament és un espai públic destinat al cotxe. En el cas de la trama Eixample parlem d'un 60% destinat al cotxe, 40% al vianant, i en aquest cas canvies aquest percentatge i li destines més espai públic per les persones, pels vianants. La superilla pilot de Barcelona, que va iniciar al setembre de l'any passat, s'ha posat en marxa en un barri que es diu Poble Nou, però en una zona del barri que estava en transformació urbanística. És una antiga zona industrial que s'està transformant en terciària, allò que es coneix com a 22 arroba, i és una zona, són 9 illes de cases, 9 illes de l'Eixample, on hi ha bàsicament usos terciaris, hi ha també residències però només hi viuen uns 1.500 habitants. Pensem que una superilla en un altre espai de la ciutat hi viurien probablement 9.000 o 10.000 habitants, vull dir que és una densitat urbana baixa i és un espai que encara està pendent d'urbanitzar en bona part, vull dir que hi ha una baixa densitat d'ús. Aquesta superilla per ara té una provisionalitat que podeu observar, vull dir, la calçada està ocupada per les persones però urbanísticament no s'ha urbanitzat. Les previsions d'urbanització estructurant començaran crec que a partir de l'any 2018, o sigui que encara potser tindrem un parell d'anys que no veurem la superilla tal com serà. Quan estigui acabada aquesta superilla veurem menys asfalt, més verd, perquè al ciutadà realment li costa entendre que es pot apropiar d'un espai que és asfalt. Hi ha zones que tenen jocs ara mateix pintats al terra, doncs aquests jocs seran jocs reals, no només en pintura, i aquests arbres que veiem en pots ara mateix doncs seran arbres reals que estaran plantats i podran créixer amb normalitat. A l'inici de la implantació de la superilla va ser just tornant de les vacances d'estiu, començaven les escoles, hi havia les festes del barri i llavors es van ajuntar canvis de patrons de mobilitat amb canvis físics a la forma de circular. De sobte van canviar els sentits de carrers, per entrar a l'aparcament l'itinerari era diferent, les parades de bus també van canviar de lloc i es va agafar tothom desprevingut. Tampoc sabíem com els vianants havien de circular, per on, quina prioritat tenien. Les bicicletes també, aquí hi havia uns carrils bici que es van eliminar i de sobte les bicicletes van trobar a faltar el seu espai propi, van trobar que havien de compartir l'espai amb els cotxes, però ningú els havia explicat com havien de funcionar. Bàsicament trobem això, va ser una falta d'informació prèvia a la població usuària. Sobre el trànsit generat extra, en principi és qüestionable. Sí que és cert que els primers dies hi ha més confusió, a més va coincidir amb obres i sí que va haver-hi congestió en un dels carrers en concret, que també hi havia obres, vull dir, però a la vegada es van treure places d'aparcament dins de la superilla, les que hi havia es van destinar a residents, o sigui, es van tornar àrea verda. Per tant, a mig termini hi ha gent que ha canviat els patrons de mobilitat. Treballadors que abans venien en aquest àmbit amb cotxe, ara ja no poden venir en cotxe perquè ja no tenen aparcament. I a banda hi ha el que es coneix com a trànsit dissipat,
que al final, si tu redueixes l'espai al vehicle privat, tant sigui de circulació, tant sigui d'aparcament, al final t'acaben venint menys cotxes, tant a l'interior de la superilla com al perímetre. Una cosa que crec que va fer mal a la superilla ha estat aquest període de provisionalitat. Llavors, el fet d'eliminar semàfors, perquè això no ho hem dit, però dins la superilla no hi ha semàfors, d'acord? Perquè els semàfors bàsicament estan fets per regular el trànsit. Com que tenim molt poc trànsit i el vianant i la bicicleta tenen prioritat sempre, d'acord? No ens calen els semàfors. Però vam tenir els semàfors tapats amb bosses d'escombraries durant mesos, no? Doncs aquesta provisionalitat crec que fa també que la gent qüestiona el projecte, no? O sigui, quan fas obres i les fas estructurants i realment actues sobre l'espai públic, no? Sobre l'espai urbà, crec que és més difícil que la gent qüestioni aquests canvis. Com a experiment ha estat interessant a nivell de mobilitat i a nivell social, però es podia haver estat més valent en fer proves. Per què la superilla ha de ser 3x3? Per què no podem provar què passaria si ara la féssim de 2x2 o què passaria si la féssim de 3x2? Perquè al final el model de 3x3 és un model racional, però de vegades la realitat s'ajusta a altres criteris, no? I a altres necessitats. I crec que com a prova pilot, si és que realment era un pilot, podríem haver fet més proves, no? De comportament, de com funcionem, això, si en comptes de 3x3, provem a fer un àmbit de 2x2. No? Una de les coses que s'han criticat, i a nivell polític, per exemple, no? I a nivell també veïnal, és que aquesta superilla és un desert. I tal com deien, passa això, que són molt pocs residents aquí, hi ha molt poca densitat urbana i d'activitats. Llavors a la gent encara li costa entendre més, no? Si elimines el cotxe, si treus espai al cotxe i li dones el vianant a les persones, però aquestes persones no l'ocupen immediatament, crea un rebuig, està creant un rebuig i una necessitat d'estar demostrant que aquest espai sí que és utilitzat o que no és utilitzat. Vull dir, això, si s'hagués fet al mig de l'Eixample, segurament a nivell de trànsit hi hagués hagut més caos els primers dies, perquè realment hi ha molts més vehicles, no? Tant a dins com a fora i circulant, però a nivell veïnal, a nivell d'entendre la mesura, que realment hi ha un canvi, no? De treus aquests cotxes aquí perquè realment vols que els nens hi juguin, no? Que és el canvi bàsic de la superilla, no? O sigui, hi ha els objectius de contaminació de l'aire, de contaminació acústica, no? D'espai verd, però bàsicament parlem de guanyar un espai per a les persones, no? O sigui, de canviar el percentatge. Això, en àmbit eixample, en un àmbit més densificat, hagués funcionat molt bé. Ara, també és això, els problemes a nivell de trànsit també haguessin estat pitjors. El model superilles 3x3 és viable estendre'l sempre quan tinguis uns vials perimetrals amb uns sentits coherents, cosa que no ens ha passat en aquesta superilla, no? Perquè dos dels vials mar-muntanya són sentit mar-muntanya, justament, i això ha fet que s'hagués d'obrir justament aquest carrer, no? Sentit muntanya-mar. És viable sempre i quan siguem flexibles, perquè entenem que la ciutat és molt complexa, hi ha molts usos diferents, moltes necessitats diferents, i justament en aquest vial que veiem aquí darrere s'ha permès que un dels carrers tingués continuïtat pel trànsit motoritzat. La superilla pura 3x3 amb tot de bucles i el transport públic al perímetre sempre, jo crec que no és viable tal qual, perquè la ciutat, doncs això que dèiem, no? És molt diversa. Ara, si permetem flexibilitzar el transport públic i pugui anar per dins en alguns casos, pensar que no ha de ser sempre 3x3, que pot ser 3x3 i la del costat 3x1 i la del costat 3x2 i en algun cas 2x2, vull dir que no intentem fer del model realment l'única solució, perquè la realitat és més diversa. Jo crec que sí, perquè al final el futur de la ciutat és guanyar espai per les persones, perquè a Barcelona som una ciutat superdensa,
som una ciutat amb un aire irrespirable, no? Que cada any estem pagant multes a la Unió Europea, no? Per aquest tema, amb molts problemes, amb mortalitat, amb més de 3.500 morts anuals prematures per culpa justament de la mobilitat i de l'aire que respirem. Vull dir que segur que és el camí. Ara, siguem prou flexibles perquè la ciutat és diversa.